que sortirà de les eleccions aquest maig els continguts de les línies. Sabem que la línia reina és Europa Cooperació, però no sabem quines remodelacions li faran a la convocatòria. Ara estem amb el 19 i el 20, que és on veniu aquí, per si teniu un projecte susceptible, com deia el Xavier, de ser la llavor d'una cosa més gran en aquest any, el proper any o en el següent any. És a dir, no, això és un tempo sostingut. Partenariats, tingueu clar si voleu desenvolupar el paper de líder o el paper de partner. Normalment ajuda bastant que en comenceu fent paper de partner, perquè preneu molt de la mecànica i de com funciona abans no preneu el paper de líders en un projecte d'Europa europeu. Perquè a més, una de les coses que té és que heu de dedicar una persona que s'encarregui de l'estructura i del management del projecte, que és perfectament 100% imputable al projecte. Una de les grans coses que espanten, us dono píndoles informatives, simplement, tot això està a les bases, i a més teniu l'Augusto Parami a Madrid i a mi a Barcelona per informar-vos en qualsevol moment, telèfon, e-mail, visita. No us espanteu, el finançament és un projecte, us poden arribar a pagar fins a un 60% i l'altre 40% és recursos propis, entenent recursos propis que poden ser públics, privats, crowdfunding, de qualsevol mena. En aquest 40% podeu imputar gast estructural. Per tant, si fóssiu líders, podíeu arribar a imputar un percentatge molt elevat de la persona que dediqueu full time a liderar un projecte europeu. Això és un gran avantatge, perquè quan feu números veieu que no és tan complicat plantejar un projecte a un any, dos anys vista, vosaltres amb dos països més, amb dos socis més o més, amb un pla de finançament més o menys coherent i apanyadet, perquè esteu posant ja recursos estructurals, de personal i d'estructura. Una altra cosa que voldria, i així sí que ho he portat aquí per tots els apunts, he portat la convocatòria, perquè molt sovint, i això us diré ara, atenció, us serveix també pel que us explicarà el Joao i per qualsevol projecte on es demanin aquests conceptes. M'he portat la convocatòria perquè molt sovint quan es parla de, i llegeixo, es parla de tants punts, els que siguin, els que diuen la convocatòria, per rellevància, tants punts per qualitat i contingut de les activitats, X punts per comunicació i disseminació de resultats, o X punts per qualitat del partenariat, és com poc intel·ligible. Llavors, la convocatòria, si la llegiu bé, us explica exactament les coses que heu de dir, que heu de tenir pensades, que heu d'explicar o que us heu de plantejar per millorar el projecte, que en igualtat de condicions surti seleccionat. I així només us canto uns quants. Ho dic perquè, com que tinc temps limitat, això m'agradaria que ho tinguéssiu, us ho emportéssiu. Quan es parla de rellevància, com a criteri, es parla amb Europa Creativa Cultura, també aplicable a Euroregió, a com de rellevant és l'estratègia del projecte per implementar estratègies de mobilitat d'artistes i de professionals, l'estratègia en la, com desenvolupeu la vostra audiència, la capacitat que teniu de créixer com a empresa i adaptar-vos al canvi digital i encoratjar a les tecnologies, encoratjar l'utilització de les tecnologies digitals, la capacitat de millorar els talents empresarials, la capacitat de millorar els talents per emplear personal del món cultural, el diàleg intercultural i la integració social d'immigrants i refugiats. D'aquí podeu treure tots els derivats possibles. Jo he vist molts projectes culturals en els quals s'integren els artistes siris. El llegat, per exemple, de l'any cultural europeu 2018 o els valors de l'Europa 2020. Com de convincent i coherent són les vostres estratègies? Si els valors innovadors en l'estratègia. És a dir, si agafeu les bases, no us diria que heu d'inventar, però seguir fil per randa, o sigui, plantejar-vos realment quant de lluny esteu de cada una de les coses que us proposa, les diferents coses que us puntuaran. Si veieu que us quedeu com massa ambigus o massa neutres, amb igualtat de condicions, traureu menys punts. La convocatòria Europa Cultura de Cooperació és extremadament competitiva. Surten aproximadament un de cada 5 projectes.
i la línia de flotació sobre 100 punts és al voltant de 78, 79, 80. És a dir, que de cada cosa vosaltres heu de pensar que esteu traient com un notable. Això és el que us farà més forts. Així és amb tot. Després, amb el criteri de qualitat de contingut i activitats, amb el tema de comunicació, jo espero que us sigui útil perquè, com el Gerard Joao explicarà, aquesta convocatòria que ja vam posar en marxa fa 3 anys dona la possibilitat de fer el salt, no de manera immediata, però a mig curt termini, a finestra gran. I res més, ara sí que...